L'Iraq ja té nou primer ministre. El president del país ha nomenat Adnan el-Zurzi per aquest càrrec. És el segon primer ministre que té el país en 45 dies, després que l'anterior renunciés al càrrec el passat dia 1 de març, només un mes després d'accedir-hi, a causa de la impossibilitat d'aconseguir els suports necessaris per al seu govern. Tot això passa tres mesos després que l'ex-primer ministre, Adel Abdelmadi, presentés la seva dimissió enmig de les protestes que han sacsejat el país des del passat octubre.